Bé, estem aquí amb la Carme Herranz del col·lectiu Ronda i a la Fira d'Economia Solidària, aquí a la Fabra i Coats. I bueno, la primera pregunta que et volem fer és una mica si ens vols explicar l'origen o el projecte del vostre col·lectiu, del col·lectiu Ronda. Molt bé, doncs sí. A veure, el col·lectiu Ronda ja fa 41 anys que va néixer. Va néixer l'any 72. I inicialment va néixer com una cooperativa d'assessorament jurídic, sobretot en l'àmbit del dret laboral, de l'assessorament a treballadors i treballadores. I al llarg de tots aquests anys hem anat ampliant força l'àmbit del nostre assessorament. A data d'avui es pot dir que cobrim doncs, tots els àmbits de l'assessorament jurídic a les persones. Nosaltres ens agrada dir des del punt de vista de, diguéssim, de la part feble de la relació jurídica, d'alguna manera. Laboral, temes de seguretat social, temes totalment personals, família, contractes, tot el que se'ns pugui acudir. Últimament, per exemple, molt amb temes de malpraxis bancàries. Això és una banda, però també hem desenvolupat una altra banda important, que és assessorament a cooperatives, també. Assessorament i acompanyament a les cooperatives i entitats d'economia social. I així estem actualment. Molt bé. I com veieu, diguem-ne, davant la situació actual que hi ha, el vostre camp d'actuació ara mateix? Nosaltres actualment, a nivell de feina, la nostra professió, el tipus d'afers que nosaltres portem, estem en expansió i en creixement. Lamentablement, els drets laborals estan veient-se retallats. Nosaltres, clar, hem d'acompanyar moltíssims col·lectius de treballadors en aquestes lluites. També comentava ara fa una estona el tema de les malpraxis bancàries, també pensionistes, malalties professionals, cooperatives que s'han d'anar creant precisament per com estem anant enrere, és a dir, nosaltres estem treballant moltíssim i estem en expansió. I no només per aquest acompanyament a les persones en aquestes lluites, sinó perquè nosaltres també volem anar a recuperar tot això que estem perdent actualment. Llavors, volem continuar amb aquestes dues línies. I, bueno, i vosaltres, com a col·lectiu, que sou, vaja, un referent dins del món cooperatiu, portem molts anys amb la vostra feina. Quina valoració feu de la Fira d'Economia Solidària? Vosaltres que heu viscut, diguem-ne, tot un recorregut històric dintre del món cooperatiu. Clar, aquesta fira és un goig. És un goig, és preciós venir aquí perquè és on nosaltres en el dia a dia tenim molt de contacte amb moltes altres cooperatives i entitats, però aquí veure'ns tots junts i veure com tots expliquem els nostres projectes, com hi ha aquesta riquesa i com hi ha molta gent, en aquest cas de Barcelona, perquè estem a Barcelona, que ve i que té aquest interès i que avui està jugant al Barça però això està ple, doncs és un goig, és una superbona iniciativa, és el segon any i, bueno, i esperem que es faci moltíssimes més vegades. Molt bé, doncs, com diem sempre aquí a la tele.cat, teniu els mitjans lliures a la vostra disposició i si voleu afegir alguna cosa, també tenim un convidat aquí que ara si vol afegir alguna cosa que no li hem dit res, ho podrà fer. Molt bé, doncs els mitjans lliures superimportant, és a dir, també en aquesta línia de sortir-nos de l'estàndard, no? I poder comptar amb gent com vosaltres que puguem fer aquesta via una mica paral·lela i que al final del paral·lel tornem al comú i sigui de tots. I jo sí que endavant. Molt bé. El què? Per això té tant treball. Clar, per això té tant treball. Perquè té com a mínim 8 coses. Sí, com a mínim. I set senyors que li venen cada dia al despatx. Clar, nosaltres atenem molta gent. I quan sou al despatx, som quasi 100. Doncs multiplica 7 per 100. 700. Doncs 700 persones venen cada dia al vostre col·lectiu. Aproximadament. Déu meu, Déu meu. Sí, en expansió, la veritat. Doncs moltíssimes Gràcies, gràcies moltes a tots gràcies. dos. Gràcies. Vale. Adéu. Adéu.